La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dimecres 28 d'agost. Sumari i comencem. Gran expectació la que ha generat el Piro Musical de Festes. Avui és el primer dia de venda d'entrades i desenes de persones han fet cua per no perdre's aquest espectacle. El Mercat Central de Sueca també es posa a punt per a les festes majors. Estos dies es poden veure operaris enfilats en grues per netejar-ne les vidrieres. La Mostra Internacional de MIM escalfa motors per al seu 30 aniversari. Ahir tocava reunió amb l'equip que coordinarà les accions comunicatives del festival. Bona vesprada. Este matí, des de les 9, desenes de persones s'han fet cua per no perdre's el pròxim espectacle piromusical de les festes de setembre. I és que des d'avui dimecres ja es poden comprar les entrades a l'Oficina Municipal de Turisme. L'espectacle piromusical de festes genera any rere any una gran expectació. Prova d'això és la cua que fan desenes de persones el primer dia de venda d'entrades. I així ha sigut també este matí. L'oficina de turisme ubicada al Mercat Central ha obert les portes a les 9 i des de molt abans ja hi havia desenes de persones esperant. I no espera menys, ja que enguany este espectacle arribarà a la seva 19a edició i és un dels esdeveniments més reconeguts i multitudinaris de les festes patronals de Sueca. Este muntatge pirotècnic, que va néixer l'any 2000 de la mà de l'empresa pirotècnica Ricasa i del consistori de la localitat, congrega cada any vora 20.000 persones entre el públic que acull l'estadi municipal Antonio Puigades i aquells espectadors que s'acomoden als voltants de la instal·lació esportiva per a visionar els focs artificials. Enguany, l'espectacle piromusical serà el pròxim dissabte 14 de setembre. A partir de les 8 de la vesprada s'obriran les portes del recinte municipal i l'espectacle començarà a les 11 de la nit. Prèviament, com a novetat enguany, s'oferirà un espectacle inaugural amb el títol Vulcania a càrrec de la companyia Legend. Tota aquella persona que ho desitge podrà disfrutar de l'espectacle piromusical de manera gratuïta en la zona delimitada per al públic sense seients. I aquells que vulguin presenciar més còmodament l'acte tenen l'opció de comprar la seva entrada des d'avui a un preu reduït de 2 euros en les oficines de la Turistinfo, que està oberta esta setmana de 9 a 1:30 i també avui i divendres de 6 a 8 de la vesprada. Recorden que només es podran adquirir 2 entrades per persona prèvia acreditació amb el DNI. I els contem ara que estos dies està procedint-se a la neteja de les vidrieres del Mercat Central, coincidint també amb l'inici de les festes patronals. Si passegen pel centre de Sueca estos dies poden veure imatges com estes d'operaris en grues netejant les vidrieres de l'edifici del Mercat Central.
Esta actuació s'està portant a terme des de la regidoria de neteja viària de l'Ajuntament i es tracta d'una actuació que ha de ser realitzada almenys una vegada anualment, segons estableix el conveni signat amb l'empresa responsable SAP, que s'encarrega de la neteja viària i recollida de residus a Sueca. L'Ajuntament ha iniciat estos treballs, donat que es tracta també d'una reivindicació ciutadana i dels mateixos treballadors del mercat. Canviem d'assumpte. 30 anys complirà enguany la Mostra Internacional de Mim a Sueca. Ahir tocava establir directrius de comunicació. L'equip de coordinació del MIM està portant a terme diverses reunions per ultimar tots els detalls per a la propera edició del festival, que enguany se celebrarà del 18 al 22 de setembre. Ahir es van reunir els membres de l'equip de comunicació i premsa, juntament amb el director del festival i el regidor de Cultura. Es tractava d'establir les directrius de comunicació i xarxes socials que s'engegaran de cara a la 30a edició de la mostra. Presentem una edició amb espectacles per a tots els gustos, per a totes les edats. Volíem fer la festa del MIM, el que significa el festival per a aquest poble i, com no, disfrutar-ho en família. És molt important el que passa al poble i hem de fer bona difusió, no només a les xarxes, als programes, sinó a tots els mitjans de comunicació. Per a este 30 aniversari s'ha programat una atractiva programació pensada per a seduir a tota la família. El llenguatge del cos i el poder universal del gest seran els protagonistes de les 5 jornades del MIM, un dels 3 festivals més rellevants de teatre gestual d'Europa i el més important de la seva especialitat a l'estat espanyol. 25 prestigioses companyies de l'escena nacional i internacional contemporània desplegaran el seu art per sales i carrers de Sueca, acostant-nos les propostes artístiques més arriscades i innovadores. Un ampli ventall de possibilitats que es desplegarà a la nostra ciutat per donar la benvinguda a la tardor i que es complementa amb tallers, instal·lacions, espais gastronòmics per a reposar entre actuació i actuació i programació alternativa en diversos bars de la ciutat. A més, enguany el MIM regalarà als espectadors moments escènics en els jocs més inesperats, divertits i emotius per a celebrar i recordar les 3 dècades de recorregut ininterromput del festival. I la MIM Exposició mostrarà enguany els gestos d'un poble amb més d'un miler de rostres fotografiats pels amics de la Càmera de Sueca. Ens acostem a setembre i ja són les preparacions finals de tot el festival. Són molts els detalls que estem preparant per una edició especial, com són els 30 anys de MIM, i bé, hem repartit tots els programes per la ciutat. Ara, esta setmana s'arriben els catàlegs i, sobretot, la cita més important és l'apertura de la venda d'entrades. Tota la programació es pot consultar al web mimsueca.com i recorden que les entrades es posaran a la venda el pròxim dissabte 31 d'agost a partir de les 9 del matí al Centre Municipal Bernat i Baldoví. El mateix dissabte, a partir de les 12, s'activarà també la venda online a través de la plataforma noticumi.com. Parlem ara de l'oratge. Avui hem amanegut sense núvols al cel, amb un ambient fresc gràcies al descens generalitzat de les temperatures dels dies passats, però la calor tornarà a fer acte de presència, tot i que afortunadament de manera gradual. Les temperatures màximes se situaran al voltant dels 29 o 30 graus en les hores centrals del dia i de nit rondaran els 23 graus. Les previsions per als pròxims dies no anuncien grans canvis, així que tot apunta a que aquells que estan de vacances encara podran gaudir de sol i platja i els que estan ja treballant almenys no patiran episodis de tanta calor. I ens fem ressò ara d'un comunicat de l'Organització de les Nacions Unides on s'alerta que caldria consumir menys carn per contribuir a frenar el canvi climàtic. L'ONU proposa, entre altres mesures, que la població incorpore dietes menys carnívores al temps que es reduïsca el malbaratament del menjar. L'informe d'esta organització mundial relaciona directament el canvi climàtic i la degradació del sòl global. La ministra espanyola per a la transició ecològica ha recolzat aquestes recomanacions de l'ONU que asseguren que la Terra entra en números rojos.
Segons afirma el comunicat, la meta de l'Acord de París de mantenir l'escalfament global molt per davall dels 2 graus no podrà aconseguir-se sense canvis en l'ús global del sòl, cosa que porta aparellats nous hàbits en el consum d'aliments. En el document es destaca que una millor gestió del sòl pot contribuir a frenar el canvi climàtic, encara que no és l'única solució. En l'informe es fixa per primera vegada la relació directa entre el canvi climàtic i la degradació del sòl global, zones més àrides, pèrdua de biodiversitat i desertització, i s'adverteix d'un augment de les sequeres en regions com el Mediterrani o Àfrica del Sud a causa de l'escalfament global. En aquest sentit, es proposa també reprendre pràctiques agrícoles i ramaderes tradicionals, ja que, segons afirma l'ONU, la seva experiència pot contribuir als desafiaments que presenta el canvi climàtic, la seguretat alimentària, la conservació de la biodiversitat i el combat de la desertització. Ja saben, amb la col·laboració de tots i totes, els grans canvis són possibles. Nosaltres acabem per avui. Tornarem de nou demà dijous a partir de les 2:30 amb més informació local. Que estiguen bé. Adéu.